Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ha fet una aposta per la transparència. I una bona mostra és el projecte de Govern Obert, una iniciativa per tal d'apropar l'administració a la ciutadania que ara ha rebut un dels premis CNIs d'aquest any. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa vol facilitar ajuda a les persones que es troben en dificultats. L'entitat ha entrat en un edifici tancat i propietat de la Sareb i vol destinar-lo al lloguer social. La nova publicació New Tea s'ha presentat en societat en un acte al Teatre Principal. El nou mitjà de comunicació aposta pel multiformat i des de fa 2 mesos es pot trobar en edició paper els dilluns i divendres. Nascuda fa 3 anys, l'associació Ullastrell Solidari treballa impulsant diferents iniciatives de caràcter social. Ara, i de la mà d'altres entitats de Terrassa, portarà un espectacle sobre el Molent Rouge a la Fira Modernista. El Club Natació Terrassa es penja 5 medalles en les 2 primeres jornades del Campionat d'Espanya Màster de Natació que s'està disputant a Palma de Mallorca. Ampliarem aquesta notícia al bloc esportiu, encapçalat també pel partit que disputarà diumenge al Terrassa amb el Sant Feliueng. El conjunt de Miqui Carrillo no pot cometre més ensopegades si no vol allunyar-se de forma perillosa de les places de playoff d'ascens. A més, tot el que no sigui una victòria suposaria la destitució de l'entrenador. Veurem l'última hora d'aquest partit en un cap de setmana on torna l'hoquei herba. I ho farà amb el derbi al Pla del Bonaire entre el Club Egara i l'Atlètic. El clàssic estarà marcat per les baixes i per la transcendència dels punts de cara a la segona fase de la competició. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut un dels premis CNIs 2014, uns guardons que s'han entregat aquest dijous a Madrid. Terrassa ha estat distingida per la seva feina en el projecte de transparència i de govern obert. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha recollit aquest dijous a la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre de Madrid el Premi CNIs 2014, obtingut per l'Ajuntament pel projecte Govern Obert, que ha facilitat la creació l'any 2013 dels portals Open Data i de Transparència. Els premis estaven convocats pel 4 Congrés Nacional d'Interoperabilitat i Seguretat i s'han atorgat en el marc d'aquest certamen celebrat a Madrid. El portal Open Data posa a disposició de les empreses, entitats i particulars una gran quantitat de dades gestionades per l'Ajuntament. Qualsevol ciutadà o empresa pot analitzar, reutilitzar i redistribuir aquestes dades, generant nous serveis i permetent d'aquesta manera que l'administració millori en transparència i fomenti la generació de riquesa a través de la gestió intel·ligent dels recursos. Per la seva banda, el portal de transparència facilita l'accés de la ciutadania a la informació pública. Entre d'altres dades econòmiques, aquest portal inclou l'estat d'execució mensual del pressupost municipal. També hi ha informació detallada dels càrrecs electes i sobre els indicadors de qualitat de ciutat i de transparència de l'Ajuntament. El consistori també ha quedat finalista als Premis CNIs 2014 en 2 categories més, Premi a la millor proposta Smart Cities en administració pública i el guardó a la millor proposta de col·laboració públic-privada en qualsevol dels àmbits relacionats amb l'administració pública electrònica. Donar suport a les famílies afectades per la crisi. Aquest és l'objectiu de la xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa. L'entitat, nascuda fa 2 mesos, ha recuperat un edifici propietat de la Sareb, al Banc Dolent, per tal de destinar-lo al lloguer social. 10 famílies viuen des de fa 2 setmanes en aquest bloc de pisos, el número 10 del carrer Cervera, al barri de les Arenes. Compten amb el suport de la xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa, una entitat que va néixer fa 2 mesos i que té com a principal objectiu ajudar les persones que estan pagant les conseqüències de la crisi. Ells asseguren que han recuperat aquestes vivendes amb l'objectiu de negociar un lloguer social. L'edifici estava en desús des de feia més de 2 anys. És propietat de Sareb, la Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, una entitat privada creada el novembre del 2012 per ajudar al sanejament del sector financer espanyol que arrossegava un parc d'habitatge sense comercialitzar. La Sareb és coneguda popularment com a banc dolent. La xarxa vol negociar amb Sareb, amb les administracions i amb les entitats financeres un lloguer social perquè aquestes famílies puguin regularitzar la seva situació. Lo que queremos es, al final, conseguir un alquiler social para estas personas. Nosotros intentamos ayudar
en lo que podamos a las familias que menos tienen. Carmen Jiménez, de 40 anys, i els seus 6 fills són una de les famílies que ha ocupat el bloc. Porque yo tengo que entregar mi llave el día 27, donde me meto yo con 6 niños y 4 niñas pequeñas. Abdeljak Mojavi està casat i té una filla de 3 anys. Després de 10 anys treballant, es va quedar a l'atur el 2012. Cobrarà una prestació durant 6 mesos més, però el seu contracte de lloguer finalitza i el propietari no li vol renovar. Pago 400 euros en el alquiler y la luz, gas, agua, más gastos del teléfono o algo, te sale el mes sin tener para comprar pañales a la niña y bueno, situación muy crítica. La xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa té en marxa altres projectes amb 3 eixos: alimentació, serveis bàsics i habitatge. I l'Associació d'Aturats de Catalunya ha convocat una manifestació. Una marxa contra l'atur i contra la pobresa. Serà el proper dijous 27 de febrer a Barcelona i comptarà amb el suport de diferents entitats terrassenques. El proper dijous 27 de febrer, la coordinadora d'aturats de Catalunya ha convocat una marxa contra l'atur, la pobresa i la desigualtat. La concentració prèvia serà a la plaça de Catalunya de Barcelona al migdia per arribar a la plaça Sant Jaume cap a les 5 de la tarda. La manifestació compta amb el suport de diversos col·lectius socials del país, entre ells la Plataforma dels Drets Socials de Terrassa, integrada, entre d'altres entitats, pel col·lectiu d'aturats més 50 i els Yayoflautes. Lo que sí tenemos que es necesario visualizar el contexto y la rabia que produce la situación, así como seguir aumentando la respuesta organizada de la sociedad en lucha por nuestros derechos. Els convocants denuncien el desmantellament de l'estat del benestar i la retallada en drets socials. Una mostra, diuen, és el creixent nombre d'aturats que s'estan quedant sense prestació. Una situació que a Terrassa, en alertat, s'està tornant crítica. Aquí a Terrassa, concretament, que és el que nosaltres més coneixem, hi ha famílies que estan passant gana. Hi ha famílies que no tenen un sostre on passar la nit. Hi ha gent malalta o gent dependent que no les estan atendent com dignament. Això és el que hauria de passar per davant de tot. Són unes prioritats bàsiques que són les que hem de cobrir. A Terrassa, la sortida cap a la marxa contra l'atur, la pobresa i la desigualtat serà a les 8 del matí a l'estació de Renfe Est. La desocupació a Terrassa, segons les dades del mes de gener, supera el 20%. Doncs no deixem les protestes, i és que el col·lectiu de senegalesos de Terrassa s'ha manifestat aquesta tarda. I ho han fet contra les redades policials discriminatòries. També pels incidents de Ceuta. Recordem que allà han mort 15 persones, s'han intentat passar la frontera africana. Reclamen justícia pels morts en aquest episodi i també una investigació per tal d'aclarir els fets. A més, i en un manifest, l'entitat de senegalesos també es compromet a treballar per la convivència i per la tolerància entre pobles. La manifestació ha acabat a les portes de la comissaria de la Policia Nacional a Terrassa. El grup municipal de Convergència i Unió vol millorar l'estat dels polígons industrials a la nostra ciutat. Consideren que cal condicionar i modernitzar aquests espais, una proposta que faran arribar al ple municipal d'aquest mes de febrer. Convergència i Unió proposarà al ple municipal la creació d'un grup de treball per millorar l'estat dels polígons industrials de Terrassa. Un informe de l'empresa Masax constata que a la ciutat hi ha 184 naus industrials desocupades i que d'aquestes un 15% estan obsoletes per desenvolupar-hi una activitat econòmica. Tenint en compte que l'any passat es van ocupar 50 noves naus, els nacionalistes alerten que en 3 anys la demanda podria superar l'oferta. El president del grup municipal de Convergència i Unió, Josep Rull, demana condicionar alguns polígons per aconseguir una oferta moderna, flexible i competitiva. El que hem de ser capaços és d'anticipar-nos. El que hem de ser capaços és aquells polígons industrials, especialment dos, els Ballots 2 i Can Guitart, el desenvolupament dels quals es va ralentir fruit de la crisi econòmica, en aquests moments hauríem de ser capaços de poder-los reactivar una altra vegada. Sobretot per conjurar-nos contra el risc aquest, que quan comenci a haver-hi aquesta oferta d'empreses d'instal·lar-se a Terrassa, Terrassa estigui preparada per poder-hi
per poder-hi fer front. L'altra proposta de resolució que Convergència i Unió portarà al ple de febrer és la defensa del model educatiu i la llengua davant les darreres interlocutòries del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que imposaven que un mínim d'un 25% de les classes es fessin en castellà. El grup nacionalista ho considera un intent d'eliminar el sistema educatiu català. Denunciar, ho volem dir, el risc seriós de trencament social, de desigualtat i discriminació que suposa aquest nou episodi judicial, així com rebutjar la politització que constantment es fa de la llengua i d'un conflicte que no és real ni inexistent. Creem problemes allà no hi són i si no, doncs, que ho expliquin o que es posin en contacte amb les escoles. Dilluns que ve, Convergència i Unió oferirà aquesta proposta de resolució a la Junta de Portaveus per presentar-la de manera conjunta. Per la seva banda, les Joventuts Socialistes de Terrassa han renovat la seva executiva. Carles Eugeni Luengo és el nou primer secretari de la formació. Els nous responsables s'han presentat avui pels seus objectius de futur. Carles Eugeni Luengo és el nou primer secretari de les Joventuts Socialistes de Terrassa. Luengo agafa el relleu de Jordi Díaz, que fins ara havia ocupat el càrrec i que el deixa per motius professionals. El canvi en la direcció de les JSC de Terrassa es va fer efectiu de forma unànime en una assemblea celebrada aquest passat dimarts que va escollir la nova comissió executiva de la formació. Incidir en la campanya d'afiliació dirigida als joves és el primer objectiu que es marca la nova executiva. La JSC se ha marcado, esta actual ejecutiva que salió el martes, se ha marcado como objetivo principal el de mantener las campañas de afiliación que llevábamos desarrollando desde hace más un año más o menos, y no solo eso, sino extenderla para buscar, no solo para buscar nuevos militantes, sino también para ofrecer respuestas a esta juventud que está muy politizada, aunque está muy desubicada ideológicamente. Lluitar contra la desafecció política que afecta la joventut és una altra de les premisses de la nova executiva de les JSC de Terrassa. Juntament amb Carles Eugeni Luengo, que també és secretari d'Igualtat, la nova direcció està formada per Alba Soldevilla com a viceprimera secretària, Alberto García com a secretari d'Organització, Ana Belén Rodríguez és la secretària de Comunicació i Eloi Guerrero com a secretari de Política. Canviem de tema i els expliquem que ja han acabat els treballs de millora a l'antiga xemeneia del vapor Busquets, un element situat a la plaça de Salvador Espri, en ple centre de la ciutat. Durant un mes i mig s'han fet obres de reparació i de reforç de la seva estructura. A més, també s'han canviat algunes peces trencades i s'han netejat els focus de la il·luminació. L'antiga xemeneia fa uns 8 metres d'alçada i en el moment de la seva rehabilitació no es va poder conservar la seva part superior. Fa dos mesos va sortir al carrer el New T, un nou mitjà de comunicació sobre Terrassa i comarca. Aquest dijous s'ha fet la presentació en societat d'aquesta nova publicació multiformat. El nou noticiari en català de Terrassa i comarca, New T, omple el teatre principal amb els principals representants del món polític, empresarial, associatiu i cultural en la seva presentació en societat. En l'acte celebrat aquest dijous s'ha evidenciat el suport ciutadà cap a una nova publicació multiformat que des de fa 2 mesos i 28 números ja es troba en paper els dilluns i divendres. Bueno, són 28 edicions, crec que això ja marca doncs, una mica la tendència de la nostra línia, crec que és el millor exemple de dir això és un mitjà, això és el que és, i a partir d'aquí la responsabilitat una mica és de la societat, que vulgui un nou mitjà, que vulgui un mitjà en català, que vulgui un mitjà amb una línia molt clara, molt inclusiva, una línia positiva, d'optimisme, i la nostra marca ens ho descriu. New Time, Nova Terrassa, New Tech, noves tendències. Podem dir-li qualsevol cosa perquè aquesta marca surt nova però té molt de recorregut. L'acte presentat per Joan Carles Fòlia ha comptat amb les reflexions i el positivisme de l'emprenedor i esportista Javier Iriondo i l'animació de Jordi Flores, també col·laborador del nou diari. La nova publicació ha rebut el suport d'una nodrida representació de tots els equips de la ciutat i de les entitats de cultura popular.
també el d'un grup de joves, el tercer col·lectiu que New T hi dedica una especial atenció. L'acte ha comptat amb la benvinguda del director general de Mitjans de Comunicació, Joan Antoni Molons, i Juan Antonio Gallardo, en representació de l'Ajuntament. New T neix amb la vocació de donar ressò al món de l'ampli i potent teixit local i comarcal, amb una visió integradora i en català, però també amb l'ús d'altres llengües, i sobretot en versió multiformat. Més coses. Dijous, el càsting per tal de trobar figurants, i avui mateix la gravació de l'anunci per una companyia de telefonia mòbil de la Xina. L'escenari, a les dues ocasions, ha estat el mateix, l'auditori del Centre Cultural a Terrassa. La productora Mamma Team va fer una crida a terrassencs i terrassenques d'entre 20 i 65 anys per tal de participar en una producció publicitària. De les més de 400 persones que s'hi van presentar, es van escollir 100 les primeres que van apuntar-se. I els parlem ara de l'associació Ullastrell Solidari. Aquesta entitat treballa des de fa 3 anys impulsant diferents iniciatives de caràcter social. I aquests dies s'estan preparant tot un seguit de projectes educatius i culturals. Ullastrell Solidari és una associació benèfica, privada i sense ànim de lucre creada fa 3 anys. Compta amb una vintena de membres i a través de les seves accions ja han aconseguit finançar una nova escola a la Índia i col·laborar, per exemple, amb Càritas, la Fundació Busquets i la Marató de TV3. Ullastrell Solidari també té en projecte la creació d'horts urbans al municipi, una idea que han agafat de l'experiència terrassenca. Entenem que si hi ha una persona que està a l'atur, que no fa res, que s'avorreix sobiranament, doncs el mateix pot ser un recurs tan sols doncs, per poder-se realitzar una miqueta, perquè a la millor d'aquí doncs, 20 anys s'hi està dedicant i ha sigut el seu futur. I a més podrà portar alguna cosa a casa seva que podrà acollir. L'associació solidària també portarà un espectacle de varietats al Centre Cultural per la Fira Modernista. La idea està impulsada per dos professors dels instituts Viladecavalls i Torre del Palau i girarà entorn del Molin Rouge, el cabaret de París, creat pel terrassenc Josep Oller i Roca. Jo crec que una de les gràcies que ha de tenir el teatre amateur, no professional, a part de, per un costat, la qüestió familiar, la qüestió d'afecte, de fer grup, de fer amistat, per l'altre costat hem d'intentar fer espectadors. Fer espectadors és molt important. Llavors creiem que una de les vessants importants de treballar amb els nens és fer col·laborar en aquest tipus de projectes i involucrar-los. En aquest espectacle també participaran altres entitats de Terrassa, com el col·lectiu Tub d'Assaig, Fatalitats i el Sense Sal. Les entrades valen 10 euros i ja es poden comprar a la web del Centre Cultural. I els parlem ara de Rosa López. Va néixer un 21 de febrer de 1914 a Almeria. Avui fa 100 anys i per celebrar-ho, la residència Torres Falguera ha preparat un acte molt especial. Aquest matí ha rebut la medalla centenària per part de la Generalitat de Catalunya. A més, la regidora de promoció de la gent gran a l'Ajuntament de Terrassa, Josefina Soler, li ha entregat una placa commemorativa en nom del consistori. Una història de vida amb moltes imatges, un dinar i un ball especial en el seu honor han tancat aquesta especial celebració. I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva que ens espera al llarg d'aquest cap de setmana. Ho fem, com sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que en waterpolo, amb algun plat fort també d'hoquei herba, però com és habitual comencem amb futbol els divendres i amb un examen important que hauran de superar tant el Terrassa com el seu tècnic, també. Doncs sí, es pot dir que ningú volia arribar a aquesta situació, però la situació ja és tan límit i sempre es trenca la corda pel mateix cantó que, evidentment, que tot el que no sigui guanyar, doncs, significaran novetats, evidentment, després del partit contra el Sant Feliu. A veure si no es produeixen aquestes novetats i podem continuar parlant de bones notícies de cara a la setmana que ve, perquè visita l'Olímpic el Sant Feliuenc, l'equip més en forma de la Lliga les darreres 5 jornades, i ho fa en el pitjor moment de la temporada pel Terrassa. Com dèiem, obligat a sumar els 3 punts per no allunyar-se perillosament del play-off d'ascens. També moltes mirades estaran posades a la banqueta i a la llotja, perquè una nova ensopegada li costarà el càrrec a Miqui Carrillo.
El Terrassa Futbol Club i el seu entrenador, Miqui Carrillo, tenen una autèntica revàlida aquest diumenge davant del Sant Feliuenc. L'equip, perquè està obligat a guanyar si encara vol tenir alguna opció de disputar el play-off d'ascens. El tècnic, perquè si no aconsegueix la victòria, serà destituït. Està clar, doncs, que ha estat una setmana molt complicada per tota la plantilla, que ja ha manifestat el seu suport a l'entrenador, passi el que passi. En cas de sumar els 3 punts, el Terrassa es podria beneficiar i retallar distàncies amb els primers classificats, ja que hi ha un enfrontament directe entre Cornellà i Rubí. El equip està molt metido en la faena, sabe que la importancia que aquí cada partido, porque queremos estar arriba, porque estamos a una distancia de 6 puntos con el playoff y lo queremos recortar lo antes posible, y el equipo está trabajando muy, muy fuerte, muy serio, muy bien, y bueno, esperemos, repito, el domingo ganar 3 puntos que nos acercarían, también hay partidos directos y vamos a intentar por ganar en casa, que es vital para tener seguir opciones de estar arriba. Yo estoy muy contento con la faena que estamos haciendo, y no solo yo, el cuerpo técnico, los jugadores, y bueno, sabemos que el fútbol es meter el balón dentro, que es la pelotita, ¿no? es el fútbol, pero bueno, con ilusión de... Repito, que llegue el domingo, que podamos competir otra vez, que podamos jugar en casa, jugar bien, que la gente de afición esté contenta, que una victoria y a seguir con la lucha para poder estar arriba. Molta pressió, doncs, en un partit que es preveu molt exigent. El Sant Feliuenc ve de guanyar la Rapitenca per 2-0, un triomf que li ha permès superar els agarencs a la classificació. A més, els del Baix Llobregat són ara mateix l'equip més en forma de la Lliga. Han sumat 5 victòries en els últims 5 partits, recuperant així el to d'inici de temporada. Per afrontar aquest partit, Carrillo té tota la plantilla disponible. L'única baixa respecte a la passada jornada, la de Mario Victorio, que ha deixat l'equip per motius personals. El partit serà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Víctor Caballero León. Aquest diumenge torna a l'hoquei herba i ho fa amb el clàssic dels clàssics, el derbi entre Gara i Atlètic al Pla del Bonaire. Tots dos equips reprenen la Lliga amb només un punt de diferència en la classificació i amb baixes importants pels jugadors que estan competint a l'Índia. Aquest cap de setmana torna a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després de l'aturada hivernal. I ho farà amb un plat fort, el derbi al Pla del Bonaire entre Club Gara i Atlètic, diumenge a 1:45 del migdia. Tots dos equips arriben en forma, mostrant una bona imatge en els tornejos que han jugat per preparar el retorn de la competició. A més de la rivalitat existent, es preveu un partit molt equilibrat, ja que un punt separa ratllats i grocs i negres. Els de Patricio Quinan són líders en solitari, amb 15 punts, mentre que els de Roger Pallarol són tercers, amb els mateixos 14 punts que el segon, el Polo, i el quart, el Club de Campo. A més, el partit té molta transcendència, ja que els 2 punts s'arrossegaran en la segona fase de la competició i seran molt importants de cara a optar a la final a 4 pel títol de Lliga. Un derbi, però, marcat per les baixes. Legara no podrà comptar amb el seu porter titular, Quico Cortés, ni amb el davanter Edu Arbós, dos pesos passats del vestuari, que estan jugant la Lliga Professional de l'Índia. Pel mateix motiu, l'Atlètic no tindrà el migcampista Marc Sallés. Això sí, Pallarol recupera efectius. Marc Torrente ha tornat de la seva aventura a la Lliga Australiana i ha pujat al primer equip Edu Roig, procedent del Vallès, per cobrir la baixa del defensa alemany Friedrich Gropper. La Lliga de Waterpolo també es reprèn aquest cap de setmana. L'equip masculí del Club Natació Terrassa visita demà el Navarra, mentre que el femení rep el segon classificat, el Club Natació Mataró. L'actualitat de la secció de waterpolo del Club Agarenc està marcada també pel porter Iñaki Aguilar, que, com era de preveure, ha estat convocat amb la selecció espanyola absoluta. El seleccionador Gavi Hernández ha elaborat una llista de 19 jugadors per preparar el partit de tornada contra Ucraïna, corresponent a l'eliminatòria classificatòria per l'europeu. Aguilar i la resta de convocats es concentraran al CAR de Sant Cugat a partir d'aquest dilluns. Recordem que Espanya va derrotar Ucraïna per 5-17 en el partit d'anada, per la qual cosa el de tornada es converteix en un pur tràmit. Aquest enfrontament està previst l'1 de març a Mataró. Torna l'hoquei herba, el waterpolo i també la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet, després d'una aturada d'una setmana. La màxima categoria del bàsquet català es reprèn amb la segona fase, en què la Joventut Esportiva Terrassa està enquadrada en el grup que lluitarà per la permanència. L'equip que dirigeix Pere Sancerni iniciarà aquesta segona part de la competició, rebent diumenge a partir d'un 7:45 del vespre al grup Barna. Les agarenques surten en una privilegiada primera posició, empatades a punts amb el Draf Gramenet, amb 5 victòries i 3 derrotes. En recordem
que en aquesta segona fase s'arrosseguen els punts obtinguts en la primera entre els equips que repeteixen grup. Per rebre el grup Barna, Sant Cerny té les baixes d'Aixa Sumà i Aida Nebot. I acabem els esports parlant de natació i concretament del Campionat d'Espanya Màsters d'hivern que s'està disputant a Palma de Mallorca, perquè, Òscar, ho comentàvem fa dos dies, aquelles veteranes, però no tan veteranes perquè ens continuen portant molts èxits, doncs bé, Laura Roca porta dues medalles, or en 100 lliures, plata en 50 papallona, Cristina Rey, or en 100 esquena i plata en 200 esquena, i atenció perquè Víctor Muñoz, en 200 estils, ens ha portat una medalla d'or i un rècord d'Espanya. Ja veus que no, eren tan veteranes, Joan. Veteranes, sempre dic amb molt de carinyo. Doncs amb aquest carinyo també ens acomiadem avui, Joan. Bon cap de setmana i fins dilluns. Vinga, adéu-siau. Nova cita amb el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest diumenge es podrà veure l'obra Tots eren fills meus, una representació a càrrec del grup escènic Navàs. El text d'Arthur Miller explica la vida d'un industrial enriquit durant la Segona Guerra Mundial. La seva vida tranquil·la i burgesa es veurà trasbalsada un dia en els jardins del Keller. La cita serà aquest diumenge a les 6 de la tarda. Recordin, a la Sala Crespi. Com que ja ho he vist? Però si jo m'he llevat abans que ningú, ella s'ha quedat allí. La mare era just aquí quan l'arbre s'ha trencat. Quan? Els vols de l'esquadra. He sentit com es trencava, he mirat per la finestra i la mare era just aquí. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.